El 19 de juliol i llavors la gent ja es va donar compte que allò anava en sèrio. No creien en una guerra, no creien en una guerra, ni els mateixos que es van aixecar amb el cop d'estat tampoc. O sigui, la guerra no. Els que es van aixecar amb el cop d'estat, els africanistes, els militars africanistes, perquè creien que podien ocupar tot el territori espanyol i imposar ells un govern dictatorial i ja estava. Ja estava. No comptaven amb la reacció d'un poble que ja havia viscut 5 anys de república, que ja havia patit les conseqüències d'un 6 d'octubre, aquí a Catalunya sobretot, i que els sindicats estaven funcionant, i funcionaven bé. Està voltat a la muntanya i tot el poble voltat, cercat el poble i tiros tots els de dins i els de fora, fins que ho van dominar i llavors n'hi van prendre 47 cap a Barcelona, els han ficat presoners, els masos que hi ha aquí, allà a la presó, les dones i els xiquets, quan ja van entrar al poble, cap al camp, allí triaven els homes, el comitè, els que eren, sí, diguem-ne de la Centevall, els que eren Centevall, allí agafaven els homes i els feien sortir de dins del mas de la presó. I els triaven. Tu, que van estar a fila. Tu, que van estar a altra. El dia del bombardeig vaig anar a la plaça, a la Porxada, allà on hi ha aquell senyal, que l'has vist, i estava fent cua perquè arribés el peix, per si em tocava comprar peix. Amb això va fer el bombardeig i vaig quedar, esclar, que no d'això. Quan vaig poder, vaig fer així i em vaig assentar. No em sentia jo que les cames tenia res, oi? I em vaig assentar. I al mirar així, perquè esclar, hi vaig quedar atontada. Al mirar així era una persona que no tenia cap. Però esclar, jo vaig quedar allà sentada. Quan me van venir a buscar, no sé qui se me van portar, perquè no ho sé, i em van portar a la Creu Roja. Nosaltres vam tenir moltes baixes. I el dia 7 de setembre, ens van rellevar per 2 raons. Primera, perquè estàvem nosaltres molt cascats, no quedava apenas ningú, i molts morts allà, podrint-se, perquè no els podíem enterrar. Veies que em sortien cucs i veies tota la porqueria i aquella pudor que feien. I aleshores vàrem anar perquè hi havia l'ordre de retirar els brigadistes que es van llicenciar. I els brigadistes, quan van passar l'Ebre, tot, però a la part d'Amposta, a Baix Ebre, va fracassar. No van poder passar a l'altre costat del riu. I allà es van quedar els nacionals, els republicans, però tots eren brigadistes. Jo vaig estar a la retirada de Tarragona, que resulta que ja anava tota la desbandada. I allà hi havia l'aviació que ens estava metrallant a tota pastilla i ens havíem estirat allà, després de Tarragona, ens havíem estirat allà amb uns... Hi havia com uns plans i l'aviació per dalt anava metrallant. I nosaltres estirats allà a veure si tocava alguna. Però vaig estar de sort que això és estar de sort. I així vam anar tirant endavant fins que ja ens van fer presoners i més endavant. A mi em van fer presoner ja a Torredembarra. Prepárate que mañana vais a marchar para los campos de concentración a Francia. Eso fue lo primero. Mi madre dice, con esta niña pequeña. Dice, con esa niña pequeña. Dice, hemos perdido la guerra.
y tenéis que marchar todos los refugiados. Si no, te llevarán a Vilés y no saldrías. Testimonis molt emotius, ja ho heu vist. Testimonis que s'afegeixen als de tants i tants escriptors que ens han parlat de tot el que van perdre. Com Montserrat Abelló, que sempre va parlar amb emoció i orgull dels temps de la República. L'època més gloriosa que he viscut és la de la República. Mai de la vida havíem estat tan bé com durant la República. Ni ho hem tornat a estar. Va suposar una apertura molt gran. Jo m'ho miro des del punt de vista de l'educació, que és el que millor conec. A les escoles i a les universitats hi havia uns professors fantàstics. L'alçament militar es va produir en un moment de glòria. Hi havia molta més llibertat, molta més cultura. També hi ha molta guerra i molt exili en l'obra de molts escriptors catalans i d'arreu de la península, com en els versos de Machado, quan recordava l'assassinat de García Lorca. Se le vio caminando entre fusiles, por una calle larga salir al campo frío aún con estrellas de la madrugada. Mataron a Federico cuando la luz asomaba. El pelotón de verdugos no osó mirarle la cara. Todos cerraron los ojos, rezaron: «Ni Dios te salva». Muerto cayó Federico, sangre en la frente y plomo en las entrañas, que fue en Granada el crimen. Sabed, pobre Granada, en su Granada. Recordar, ja ho hem dit, no ha estat fàcil. Tampoc per als escriptors, tampoc per a una escriptora com Mercè Rodoreda, que va trigar molts i molts anys a poder fer de la guerra i de la postguerra, en novel·les com La plaça del Diamant, un material literari que ha emocionat moltes generacions. El darrer hivern va ser el més trist. S'enduien els nois de 16 anys. I les parets estaven plenes de cartells. I jo, que no entenia aquell cartell que havíem de fer tancs i que amb la senyora Enriqueta ens havia fet riure tant, si veia algun tros per alguna paret ja no em feia riure gens. Hi havia homes molt grans que aprenien a fer la guerra pels carrers, joves i vells. Tothom a la guerra. I la guerra els xuclava i els donava la mort. Moltes llàgrimes, molt de mal per dintre i per fora. Potser un dels relats més brutals i colpidors sobre la guerra sigui l'homenatge a Catalunya de George Orwell. A la cantonada vaig veure un home que corria cap a la trinxera, on comunicava la posició franquista del costat. D'un tret l'hauria pogut fer bocins, però per evitar que ens disparéssim els uns contra els altres, ens van ordenar que un cop al parapet féssim servir només les baionetes. Ni se m'acudia disparar. Vaig fer un salt mentalment 20 anys enrere i vaig recordar l'instructor de boxa de l'escola que ens va explicar com havia clavat un turc als Dardanels.
Engrapant el fusell per la part més estreta de la culata, vaig intentar clavar-li a aquell home per l'esquena. Però no hi vaig arribar. Un altre cop, i tampoc. Durant uns metres vam continuar així, ell corrent i jo al darrere, intentant clavar-li entre els omòplats. Un record que resulta molt graciós per mi quan hi penso, però suposo que per ell no ho és tant. L'home coneixia molt bé el terreny i jo no. I se'n va escapar.